Aquest diumenge 5 de setembre, les GIF han continuat viatjant pel nostre país. A Calella, el mercat amb productes del món del folklore, el taller de sardanes pels dansaires internacionals a càrrec de l'agrupació sardanista de Calella o la primera de les xerrades a l'exposició Vestits per ballar, tot descobrint avui el folklore d'Ucraïna han estat els primers actes del dia. Arenys de Mar ha tornat a acollir les GIF, en aquesta ocasió amb l'actuació del grup Colors of Transcarpathia d'Ucraïna al Teatre Principal. La ciutat de Vic ha gaudit amb l'actuació del grup Villa de Pasqua, que ha participat junt amb els grups festius de la ciutat, la Mulassa, el Bou, el Lleó i les Diableses amb una passejada fins al parc de la Bassa dels Maristes. El grup d'Equador ha viatjat fins a Vilanova d'Espolla, en una intensa tarda amb rebuda institucional per part de l'alcalde de la població, així com els gegants i les caramelles, continuant amb una passejada fins al recinte on ha tingut lloc l'actuació de les GIF 2021. Finalment, la vila de Viella acollia per primera vegada les GIF, amb l'actuació del grup de Macedònia del Nord. Una jornada molt participativa que ha comptat amb els diferents grups de dansa de la Vall d'Aran. Una acollida del tot institucional amb la presència de la magnífica síndica del govern d'Aran, el clar il·lustre alcalde de Viella i el diputat de la Vall d'Aran i la Diputació de Lleida.